Tu, autònom o autònoma, has de saber que un dels instruments claus en aquesta crisi sanitària, amb la fragilitat econòmica que el col·lectiu està patint, ha estat la prestació extraordinària del cessament d'activitat. La pots sol·licitar fins al 30 de maig a la teva mútua d'accidents de treball. Aquesta prestació se t'abonarà amb una quantitat com a mínim de 670 euros i 283 euros de la quota de la Seguretat Social. Per tant, estem parlant d'un ingrés de 956 euros. Tens temps fins al 30 de maig i els efectes són retroactius des del 14 de març, dia que es va decretar l'estat d'alarma. Si vols més informació o tens dubtes, pots contactar amb la CETAC Autònoms.